La regidora del PSC. Bé, nosaltres farem la lectura d'aquesta moció que presentam conjuntament els equips de l'oposició. Atesa la presentació de la resolució del Conseller d'Administracions Públiques de 14 de desembre de 2011, per la qual es somet a l'audiència de la ciutadania el nou esborrany de l'avantprojecte de llei de modificació de la llei 3/2007 de 27 de març de la funció pública de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. Atès que aquest avantprojecte de llei representa una ruptura de consens bàsic sobre l'ús de la llengua catalana pròpia de les Illes Balears a l'administració pública, com s'estableix per la llei de normalització lingüística aprovada per unanimitat el 1986. Recordant com feia l'exposició de motius de l'esmentada llei de normalització lingüística que la Constitució espanyola, a l'article 3, diu que el castellà és la llengua espanyola oficial de l'Estat, la qual tots els espanyols tenen el deure de conèixer i el dret d'usar, que les altres llengües espanyoles seran també oficials a les respectives comunitats autònomes d'acord amb els seus estatuts i que la riquesa de les diferents modalitats lingüístiques d'Espanya és un patrimoni cultural que ha de ser objecte de respecte i de protecció especials. Atès que en el mateix sentit la mateixa llei afirmada, la comunitat autònoma té el dret i el deure d'acabar la situació de normalitat sociolingüística i es compromet a regular l'ús de la llengua catalana com a llengua pròpia de les Illes Balears i del castellà com la llengua oficial a tot l'Estat. És així que haurà de garantir els drets lingüístics i farà possible que tothom conegui les dues llengües, precisament per poder fer efectius aquest dret. Atès que la situació sociolingüística esmentada en el 1986 per l'exposició de motius de la llei de normalització lingüística no han variat, ans al contrari, el procés de globalització, el creixement nombre de mitjans de comunicació en llengües diferents de la catalana i d'altres fenòmens, han seguit impulsant la progressiva substitució lingüística de la pròpia llengua de les nostres illes. Considerant que és un mandat constitucional i estatutari garantir que els ciutadans puguin ser atesos per l'administració pública en qualsevol de les dues llengües cooficials de la nostra comunitat autònoma i que aquest dret només es pot exercir si els professionals estan capacitats per emprar les dues llengües amb dues cooficials a la seva tasca en relació als administrats. Per tots aquests motius es presenta la següent moció. L'Ajuntament de Binissalem manifesta el seu rebuig a l'avantprojecte de llei de la modificació de la llei 3/2007 de 27 de març de la funció pública de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears i insta el Govern de les Illes Balears a mantenir les disposicions lingüístiques consensuades des de l'aprovació de la llei de normalització lingüística del 1986. L'Ajuntament de Binissalem sol·licita al Govern de les Illes Balears la retirada de l'avantprojecte de llei de modificació de la llei 3/2007 de 27 de març de la funció pública de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears i que l'Ajuntament de Binissalem, a través de la seva secretària, farà arribar aquest acord a la Conselleria d'Administracions Públiques del Govern de les Illes Balears, així com a la mateixa presidència d'aquestes illes. Està signat per tots els regidors de l'oposició d'aquest Ajuntament. Perfecte. Intervencions. Unió per Binissalem. Bé, nosaltres hem presentat aquesta moció que està totalment a favor, que no pot ser d'una altra manera, i jo per nosaltres hi ha dos temes en tot això, tot aquest debat que s'està fent de l'ús català, un debat que per nosaltres per costat crec que havia quedat ja solventat, que s'havia arribat a un acord, que s'havia fet un pacte social, cultural, en total. El primer punt, nosaltres creiem que o és per convicció o és per entreteniment. Si és per convicció, si el govern que actualment governa ho fa per convicció, és delicat, és perillós, perquè efectivament no defensa la nostra llengua ni defensa la nostra identitat, la nostra manera de veure i entendre la vida, la cultura i la manera de viure al nostre poble i a les nostres illes i al nostre petit país. I si és per despistar, és políticament incorrecte, perquè emplear una cosa que hi ha un consens tan important com pugui ser la llengua per despistar, perquè mentre xerran d'això no xerran de l'economia, no xerran de l'atur, no xerran d'altres coses, també, clar, això tot una genera debat, tot una genera malestar, mitjans de comunicació se'n fan ressò, totalment xerra perquè és un tema sensible, i al final deixen de ser relat. Per tant, si és per un costat perillós, esperem que no sigui així, si és per l'altre, per entreteniment, incorrecte, i jo entenc que hi hagi gent, jo sé que ara avui aquí hi haurà regidors d'altres agrupacions, però no presentat aquesta moció, que tal vegada estaran d'acord amb nosaltres en tot aquest tema de la llengua, que votarien en nosaltres o en unes altres situacions,
i que per circumstàncies no hi votaran perquè per el que sigui, per interessos, per ambicions polítiques, perquè estan dins un grup i estan sotmesos a disciplines de debat, per moltes coses, però jo crec que hi ha coses que val la pena, hi ha coses que no se poden vendre, no se poden tocar, i jo crec que aquesta és una d'elles, no? I crec que val la pena, si fa falta, votar un contra, si un no està d'acord. Per aquestes de les coses, vull dir, quan un va venent, pot vendre la casa, pot vendre el cotxe, pot vendre la possessió, pot vendre tot, però el que no poden vendre és l'identitat. Jo crec que si començàvem amb aquesta això, amb aquesta identitat. Per accedir a la llei de funció pública és un tema delicat. Després en veure altre damunt la moció, damunt les pel·lícules directes en català, que ja en xerraran, etcètera, llei de funció pública, llei de funció lingüística, etc. Per tant, no m'estaré molt més, simplement donar la meva opinió i encoratjar tota la gent que creu en defensar el seu, que si nosaltres no el defensam, no el defensarà ningú, sigui del color polític que sigui. Malament des que sigui, siguin del PP, del PSOE, des que sigui. Si nosaltres no el defensam, no el defensarà ningú. Encoratjar la gent que ho defensi. Fem de Sant Pagrit de Sant Mallorquins. Gràcies. Molt bé. Gràcies. Té la paraula la regió del PC. Bé, jo també voldria recordar que fa ja un temps, fa un parell de mesos, crec que era a començament d'octubre, ja vam presentar una moció similar i moltes de les coses que s'han de discutir o que s'havien de discutir ja se van dir en aquell moment. Jo només vull recordar que en aquells moments el PP traurà un argumentari que des de Palma han enviat a totes les agrupacions locals que defensin la posició en contra d'aquesta moció. Supos que el traurà i que supos que serà allò que dirà perquè l'he publicat en el diari i a més l'he vist en la taula ara. Hi ha un argumentari que han enviat des de Palma que totes les agrupacions puguin veure. Jo no vull deixar de manifestar de totes maneres que ja vam discutir un poc aquesta moció. Jo crec que des del PP s'utilitzen conceptes... No ho he pitjat bé. S'utilitzen conceptes erronis. Vull dir, l'única llengua pròpia d'aquestes illes, l'única llengua pròpia d'aquestes illes és la llengua catalana. Visca la terra! Saleu! I ho dic perquè des del PP s'han manifestat a vegades que el castellà també és llengua pròpia d'aquestes illes. No és cert. El castellà és una llengua sobrevinguda. Va venir posteriorment a l'arribada del català, que va arribar, no sabem, amb Jaume I, amb el rei Jaume I, i, per tant, l'única llengua pròpia d'aquestes illes, que se parla des de fa 800 anys en aquestes illes, és la llengua catalana. La llengua castellana va arribar després. Això fa que la llei de normalització lingüística, que per cert, en Bausà, durant la campanya electoral, va dir que no modificaria, i ara ho fa per la porta de darrere, la modificació de la llei de normalització lingüística ho fa per la porta de darrere, mentre ell li ha dit que no ho modificaria. I ho dic això perquè és cert que ells apel·laran en el fet que aquesta modificació de la llei de funció pública s'eliminarà el requisit, era en el seu programa electoral. I com que se dirà aquest argument, jo m'ho vull anticipar i diu, d'acord, era en el seu programa electoral, ells van tenir un suport important, no majoritari de tota la gent, com a vegades fan suposar, però també hi ha coses del seu programa electoral que incompleixen flagrantment i no hi ha cap preocupació per incomplir altres coses flagrantment, com per exemple pagar en els petits proveïdors en 25 dies, que és una cosa que ha sortit avui mateix en el diari. Tornant a allò que deia, respecte de la llei de normalització lingüística, la llei de normalització lingüística diu que l'única llengua pròpia de les Illes Balears és el català i que per això és cooficial juntament amb la castellana. Aquí hi ha dues llengües cooficials per diferent motiu, la llengua catalana perquè és la pròpia d'aquí i la llengua castellana perquè és oficial de tot l'estat espanyol, però cooficial no vol dir que hi hagi la llengua castellana que sigui oficial i que el català aquí a les illes sigui una mena de llengua de segona divisió que també li permeten certa cooficialitat. El prefix co vol dir oficial conjuntament. I oficial conjuntament vol dir que totes dues, entenc jo, tot i que això no està reflectit ni a la llei de normalització lingüística ni a la Constitució espanyola, totes les illes haurien de tenir la mateixa consideració i el mateix tractament. Ho dic perquè, clar, aquí direm que el català no ha de ser un requisit, sinó que ha de ser un mèrit per accedir a la funció pública. Aquesta afirmació
a les úniques persones a les que perjudica aquesta afirmació, i ho torno a repetir, i ja ho vaig dir en aquell moment, és en els mallorquins. Les úniques persones que sortiran perjudicades a través d'aquesta aplicació és en els menorquins. En els mallorquins, menorquins, ibicencs i fermonterers. Totes les persones, quan acaben els estudis obligatoris aquí a les Illes Balears, surten amb un nivell de coneixement de català. Concretament surten en el nivell B1, en el nivell B2 o C1. El B1 o el B2. I quan surten de batxillerat surten en el nivell B2 o C1. Per tant, per entrar a l'administració, que normalment només se demana el nivell A2 o B1, cap d'aquestes persones que han estudiat aquí a les Illes Balears tindrien cap problema per accedir a la funció pública. Cap ni una. En canvi, si se lleva el requisit i se posa el coneixement de català com un mèrit només, els mallorquins hauran de competir amb molta de gent que en una situació de crisi vendran d'altres indrets de l'estat espanyol o opositar aquí per ocupar moltes feines que moltes vegades llevaran en el mallorquí. Això també ha de quedar clar. Després, també volia dir que sembla com si el PP, amb aquesta oposició en el fet que el català sigui un requisit, tractàs les dues llengües d'aquí, cooficials d'aquí de les Illes Balears, d'una manera distintiva. Sembla que allò que volguessin dir és que hi ha una llengua de primera que se pot imposar, perquè això ho hem de recordar, el castellà s'imposa, no val argumentar aquí la llibertat lingüística de les persones. No existeix la llibertat lingüística de les persones. La Declaració Universal dels Drets Lingüístics que l'estat espanyol ha reconegut i ha votat diu que els territoris tenen drets lingüístics també. Diu que els territoris tenen drets lingüístics i tenen dret a intentar que la seva llengua pròpia d'aquests territoris no mori ni vagi en decadència. I això és una obligació que la llei de normativa lingüística també obliga en els governs en els equips de governs, en els partits que governen aquí a les Illes Balears. Per tant, és que la llei de normativa lingüística s'incompleix per dues parts. Primer, perquè no se li doni importància en el català que hauria de tenir, i segon, perquè el govern estaria obligat a potenciar l'ús del català quan realment el que fa és intentar eliminar el català de les illes. La Declaració Universal de Drets Lingüístics diu que totes les llengües, tots els territoris tenen drets lingüístics i, per tant, jo no crec que se pugui apel·lar a una llibertat lingüística. Això és el que se m'ha dit la darrera vegada. Totes les persones han de ser lliures de parlar allò que vulguin. I això és ben cert. A ningú se li pot imposar que diguin que seva parli una llengua o una altra. Però tots els estats del món, tots els estats del món, legislen sobre les llengües pròpies i les llengües oficials. Tots. I tots en tenen uns obligatoris i unes que no ho són. Per què? Perquè és necessari fer aquesta feina. Hi ha un recull, i això és fàcilment trobable a internet, de més de 500 normes que obliguen a etiquetar en català, en castellà, perdó, que obliguen a usar el castellà per no sé què. Hi ha més de 500 normes que obliguen en el castellà. Només en uns certs àmbits on el català ha assolit una certa normalitat són aquells àmbits en què el govern del PP actual de les Illes Balears vol fer tornar enrere la llengua catalana. En aquells 2 o 3 àmbits on ha assolit una certa normalitat, les escoles i l'administració. I en aquests àmbits on el català ha assolit una certa normalitat, una certa, no una completa normalitat, és en aquells àmbits en què el govern del PP vol que la llengua catalana reculi. On és la llibertat de les persones de veure pel·lícules en català? On és la llibertat de les persones de ser ateses en català? Tots tenim aquesta llibertat de ser ateses en català. Per què, idò, quan ens trobem davant un guàrdia civil que ve a posar-nos o que ens turen a la carretera uns en els altres, ens deien, xerrar en castellà, no fos cosa, ens posaràs una multa. Existeix la llibertat si nosaltres estem coaccionats d'aquesta manera? No existeix la llibertat lingüística. I aquí, les persones que volen eliminar el requisit, només volen eliminar els privilegis d'una sèrie de persones, d'un grup de gent que, tot i dir que el bilingüisme és boníssim, que és importantíssim per a la societat, volen mantenir-se monolingües amb una llengua, la castellana. Molt bé, gràcies.
vostres intervencions, això més que una moció, crec que ha estat un mític polític, perquè això fora que té. Bueno, referent a els anuncis que ja ha fet i que el PP presentarà els seus argumentaris i tal, doncs, evidentment, ja no els presentaré perquè ja els hem dit tots. Vull dir que ja me desmunta no la meva defensa, sinó la defensa com a partit del que va fer el partit de Palma en quant a això. Per tant, el que sí, podria estar quasi d'acord amb no sé quin tant per cent de coses que vostè ha dit referent a aquest tema, però també és bé que, clar, no ho deim tot, deim el que en aquest moment ens interessa, perquè el de l'atenció en el ciutadà no és bé. O sigui, l'atenció en el ciutadà se donarà així com el ciutadà la demani. Si me deixeu acabar, tot ho bé. I després, si importa, doncs si importa no. Si és necessari, vol donar un torn de paraula perquè podeu dir el que vulgueu. Però, suposo que cadascú pot dir el que troba cada dia en el ple. Gràcies. Per tant, això per una part. I per l'altra part, no els utilitzaré en els arguments, però hi ha una sèrie de punts, una sèrie d'argumentaris. A dins l'argumentari aquest, allà on ens diu que, per exemple, a dins la funció pública d'aquests apartats de la docència, que no ha de ser un mèrit, sinó que això seguirà sent un requisit. Podem estar d'acord en el tema de que... Podem estar d'acord, no? En el tema de que m'explica que si vendran altra gent a prendre molts llocs de feina. Jo no estic d'acord que vendrien a prendre molts llocs de feina. Si nosaltres tenim bons professionals, no té un per què haver de venir gent a prendre molts llocs de feina. El que sí que és bé és que hi pot haver bons professionals a altres indrets que puguin venir a fer feina aquí i no tenen un per què no haver de venir. Però bé, això com que en el final de tot se converteix en el que se converteix. Jo el que li tinc que dir per la part que me correspon és que nosaltres a Binissalem no hem trastocat per res el reglament que tenim aprovat en tema de normalització lingüística. Nosaltres a Binissalem, l'altre dia, vam fer l'entrega del premi de la Fundació Lloret Moà en català i el vam seguir l'any com una cosa normal i corrent per lo que és a dins Binissalem i el que és així com nosaltres seguirem fent feina a dins Binissalem. Nosaltres, si hi ha un partit que duia, que és el nostre, que duia en el seu programa electoral canviar el requisit per mèrit i això estem segurs que hi va haver molta de gent que va, com ha dit, que va rebre un suport majoritari, que no vol dir que tingui llibertat per poder fer el que vulgui, evidentment, però també s'ha de quedar constància que el programa electoral del Partit Popular deia que modificaria el mèrit per requisit. I el modificaria, i això és una cosa que troben que s'ha de fer, no sé si és per el que ha dit el regidor d'Unió per Binissalem, per despistar el contrari, jo no entro en aquests jocs, sinó que senzillament dic que, així com s'ho diu en el programa electoral, quan arribi el moment, se farà la modificació. Tots els arguments que podríem utilitzar, que si a altres comunitats autònomes s'utilitza el mèrit en vez de requisits, segons en quines, com per exemple pugui ser en el País Valencià o pugui ser en el País Basc, que supos que el País Basc hi ha el País Valencià perquè és del PP, però el País Basc supos que no té dubtes que com a mínim no és del PP i és més nacionalista, i en canvi és un mèrit i no és un requisit. Per tant, bueno, el govern del PP sí convé dir-ho, però vostè sap que no és el govern del PP, però bueno, si convé dir-ho, diré que sí que és el govern del PP. Per tant, jo li diré en aquest cas que nosaltres aquí avui se donarà
O sigui, perquè ja està parlat en reunió del grup, nosaltres aquí, com a grup municipal del Partit Popular, se donarà llibertat de vot perquè hi ha persones que volen expressar la seva opinió envers en aquest tema. I com que també estan convençuts que a Binissalem hi va haver gent que va votar el Partit Popular i a lo millor avui està aquí davant nosaltres amb aquesta pancarta que vol a Binissalem en català i vol a Mallorca en català, per tant, entenem perfectament que hi pugui haver regidors o regidors del nostre grup que també siguin més sensibles envers en aquest tema i també tenc que dir, en general, que dins del Partit Popular hi ha molta de gent que també té molta de sensibilitat envers en aquest tema i gent que no n'hi té gens. Però estem dins un partit que abarca un ventall d'ideals i de conviccions molt gros i a vegades hi ha coses i és impossible que se puguin fer totes les coses que se puguin fer en el gust de tothom. Per tant, per poder atendre aquesta llibertat de cada un, nosaltres donarem llibertat de vot a tothom. Hi ha més intervencions per part dels regidors? Per part del president? Perdó, també. Sí, però acabarem les intervencions. Per part del regidor del PSM. No, jo només volia matitzar una cosa. És cert que a Binissalem hi ha un reglament d'usos lingüístics, i ho sé ben cert que el van presentar nosaltres. I el que passa és que els anuncis que s'han fet per part del PP de Palma és que el reglament d'usos lingüístics s'hauran d'ajustar a lo que l'han dit de Palma. I per tant... Serà una altra moció. No ho sé si serà una altra moció, ja ho dic. En aquest sentit, m'agradaria apel·lar a la valentia de Balda com ha manifestat ara i dir que nosaltres tenim un reglament d'ús lingüístic que de vegades no s'acompleix, tot s'ha de dir. De vegades no s'acompleix. Tenim un premi de teatre en català. La persona, vull xerrar precisament de la persona que el va guanyar, que és el grup de meu. I és cert que normalment les activitats que se fan als ajuntaments se fan en català, però el reglament d'ús lingüístic diu que s'han d'evitar els cartells bilingües, i jo veig en els carrers a vegades cartells bilingües. Però bé, és igual. Apel·lant en aquesta valentia que ha manifestat el Balda, vull dir, en el moment que des de Palma se mos pogués interpel·lar pel fet que modifiquem el nostre reglament d'usos lingüístics, ja recordaré breument que siguem valents davant del govern de Palma en aquest sentit i no permetem que interfereixin dins l'autonomia municipal. I després, sobre els bons professionals, és cert que si una persona està ben preparada, malament venguin professionals de fora, a les oposicions, als aturats, tot això, estic d'acord, però a totes les oposicions se demanen uns requisits. I demanar català en una terra que té com el català com a pròpia hauria de ser la normal. És que ens compartirem, i això és notícia, en l'únic territori del món que la llengua oficial, una llengua oficial, no se demana per entrar a l'administració. És que serem l'únic territori del món, crec, que hi haurà aquesta característica, on una llengua oficial no se demana als funcionaris que entren en aquella administració. Alerta! En el final passa allò que he dit. Sí que se'n demana una llengua oficial per entrar a l'administració, el castellà. Aquesta no se lleva, no s'elimina l'obligació de saber castellà per entrar a l'administració. Per tant, quan el govern diu no, llevarem el requisit de saber català, no en tots els àmbits, és cert que l'educació no se lleva. Però quan diu llevarem el requisit de saber català i mantén el requisit de saber castellà, vull dir, aquí hi ha una llengua que està maltractada, una llengua pròpia d'aquí, una llengua oficial d'aquí, que és maltractada. Que és la llengua catalana, és que és normal. És que serem l'únic territori on hi haurà aquesta característica. Bé, si he de ser curt, seré curt i acabaré. Moltes gràcies. Hi ha qualcú del públic que vulgui agafar la paraula? Durant el ple un minut. Jo primer voldria que votássiu, si no te sap greu. Sí, o votau bé ara, per preguntar qualque cosa, perquè sí que hem de demanar. Bueno, Àngela, la meva intenció no deixaré que entrem en un debat de preguntar. No, dues coses. I jo... Una cosa, un matís a tu. Els socialistes no han estat mai nacionalistes. Si un can nacionalistes espanyols, però nacionalistes no,
Això és el mateix que te va llavors, votau i llavors si me deixau, demanaré, si no, m'aniré. Sí, l'institut te contestaré, però és que no podem entrar, no entraré dins No, una jo cosa. Vull dir, jo, si hi ha qualcú que vulgui ara aturar el ple, si hi ha qualcú que vulgui afegir paraules de lo que s'ha dit aquí, se poden afegir, pot expressar la seva opinió. Si no, votarem i anem ben votat, passarem a un altre punt de Ah, no podrem, de bon no podrem... Abans, sí. No, abans no, perquè no sabem qui votarà sí i qui votarà no. Nani, és que jo... Bé, et faré la pregunta abans de la contesta, de que voteu. Bueno, és que té pensat a votar castellà. Jo els demano a veure si saben els seus orígens. Si no els saben, hi ha un cantant que tu no el coneixen, un tal Raimon, de Xàtiva, de València, que diu, els qui perd els orígens, perd l'identitat. Això és la meva pregunta. Perquè és que votaran que es volen en castellà. I que no vengueren els Borbons l'any 1229. Vengueren, ja està, no ve més. Bueno, fa un parell de setmanes va sortir en el diari que una persona va anar a les Espases i no li van saber contestar en mallorquí. Va anar a 3 departaments i eren gent que estava en un taulell, perquè no eren ni especialistes en coses rares, que estaven al departament, a un taulell. El per anar a demanar informació i ningú li va saber contestar. sentir que havia trucat amb un metge. No, primer en el taulell i després en atenció al pacient i ningú li va saber contestar en mallorquí. I si per estar en aquest puesto han de tenir una carrera, han d'estar molt preparat, per això que diuen que si vienen de fora i tenen molta preparació i poden entrar, en vez dels mallorquins que té més preparat, no li veig tant jo en això. Almenys que t'atengui, que ho sàpiga. Almenys que t'entengui, dic jo, perquè si no... De totes formes, també tinc que dir que aquesta situació també se donava dins la legislatura passada. És igual, jo m'he dit igual. Jo no m'ho fes. Sí, donava. Han canviat el mèrit per requisit. Ara ho estan discutint encara. No espera que hagin canviat el mèrit per requisit, ja era. Això ara ho discutim, no? Entrar en polèmiques no, Noni? No entra en polèmica, jo com No, la legislatura passada... però jo he contestat. Estem actualment en aquesta. Vale. Hi ha qualque altra intervenció?